Bon dia. Bars i restaurants en terrassa, però també negocis amb aparadors, són els principals afectats per la pluja de fang. I per què? Perquè ho han de fer net tot d'una per rebre els clients en condicions. Però només amb una mà d'aigua i sabó no n'hi ha prou. Duen dos dies fent net tendals, taules, cadires i vidres de finestres. En seguida que para de ploure, o el temps diu que para, perquè si no neteges i torna a ploure, doncs clar, fer net i corrents, va molt bé el vinagre. Si no, aigua i sabó i ja està. Netegeu diverses vegades i fora. L'arena procedent del desert del Sàhara és la causant del color marronenc que tenyeix el mobiliari a l'aire lliure. Viatja per l'atmosfera i arriba a Balears amb els vents del sud. Els nivolats la mollen en forma de pluja fangosa i molta ferradissa. I si no, que li diguin a qui té un balcó o una terrassa. Va caure molta, molta, molta. Volta tenia s'escat la neta i me va quedar fet un desastre. El que passa que després va ploure més i se'n va anar bastant. El que l'has de fer neta, com és natural, perquè queda forrat i ho has de llevar. El truc, segons els experts en neteja, és llevar el fang el més prest possible. D'aquesta manera no fa malbé la tela dels tendals ni l'alumini de les finestres. Els cotxes amb una capa que sembla xocolata són un altre testimoni de la pluja de fang. Les empreses de lloguer de vehicles també tenen feina extra aquests dies. La terra aquesta que s'incrusta tant en els cotxes suposa una limpiesa molt, molt més complicada i molt més difícil. Aquesta arena africana fa malbé les gomes i fins i tot es poden fer malbé els mecanismes automàtics per obrir i tancar les finestretes.